Estem avui aquí celebrant la 14a edició de la Diada d'Ensenyament Públic de Santa Coloma de Gramenet, que organitza cada any el Casal del Mestre de Santa Coloma, i que enguany va entorn del lleure, amb el lema del lleure, és educació, intentant i s'ha intentat implicar a totes les entitats de Santa Coloma que treballen en l'àmbit del lleure, o sigui, en la cultura, en l'oci i en l'esport. I aquí al Mas Fonollà, com cada any, hi ha les activitats, la mostra d'activitats que fan les AMPAs de les diferents escoles de Santa Coloma, i fan mostres de ball, teatre i aquest tipus d'activitats que entren dintre de l'àmbit del lleure. Hola, sóc l'Anna Barrionuevo, de l'AMPA de l'Escola Primavera. Avui estem celebrant la Diada de l'Ensenyament, tota la comunitat educativa, i volem exposar la feina que fem des del que és l'escola, les AMPAs, les diferents entitats educatives de la ciutat, i també volem que sigui una jornada de reivindicació per l'ensenyament de qualitat i perquè tot el que tenim fins ara no es perdi, sinó que es millori. Soc Abdelkader, soc del centre del Criomen. El centre del Criomen és un centre d'ensenyament cultural. Estem en la jornada d'ensenyament perquè tot el món sabe que som i què fem aquí. I el centre del Criomen ensenya castellà, català i ensenyament de Santa Coloma cultural de Catalunya en general. I aquells que estan fora ja poden venir al centre del Criomen, estan a portes obertes a tothom i benvinguts a tothom. Adiós. Hola, bon dia. Soc Lídia Montero, directora de l'Escola Beethoven, i ella és Rosalia Vidal, cap d'estudis. Estem participant en la Diada de l'Ensenyament Públic d'aquí de Santa Coloma, amb aquest dia que ens està aguantant encara, sembla que no plourà, i volíem presentar un dels treballs que hem fet per aquesta mostra, que és aquest conte que està fet amb totes les llengües que tenim a l'escola. És el conte tradicional de la Blancaneus, però fixeu, veureu que el text està escrit en català, castellà, portuguès, hindi, àrab, panjabi, urdu, banglà, xinès i romanès, que són les llengües dels alumnes que tenim a l'escola ara mateix. Ens en falta també l'anglès, perquè hi ha alguns nigerians, però és una mostra bastant representativa. És una cosa que hem fet una mica entre tots, sobretot els pares han col·laborat molt per escriure aquests textos i ens fa molta il·lusió de poder-lo mostrar. I ja està. Hola, estem aquí amb el Sergi Díaz, monitor de l'Escola d'Atletisme de la UCA. I bueno, Sergi, què estem fent aquí? Bueno, avui a la Diada d'Ensenyament estem aquí fent una petita jornada d'esport per fer el que és una mica promoció de l'atletisme i el foment de l'esport aquí a Santa Coloma. Bé, hem muntat aquí, com podeu veure, una petita pista d'atletisme perquè els nois puguin veure el que és l'atletisme i puguin veure si els agrada i fer una mica de captació de nens. Bueno, gràcies, Sergi, i seguim amb el reportatge. Hola, bon dia, sóc el Josep Miquel Lacasa, de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres de Catalunya. Avui és un dia de festa i de reivindicació. Estem aquí per 14a vegada fer la Diada de l'Ensenyament Públic, en la que reivindiquem la qualitat de l'educació pública a tots els nostres centres. Però també estem aquí avui per denunciar la política educativa d'aquest Departament d'Educació, que està retallant les plantilles, retallant els recursos i que desvia profundament allò que les escoles de la nostra ciutat necessiten. Per tant, som aquí per lluitar i per defensar l'educació pública de qualitat. Bueno, jo sóc la Marta, sóc mestra a l'Escola Tanit i avui és un dia per celebrar l'escola pública i és això el que estem fent.
però és una llàstima que també haguem de reivindicar que continuem lluitant per defensar aquesta escola pública que tots volem. La política educativa del departament els últims temps no està funcionant, i no està funcionant per les famílies, ni pels alumnes, ni pels mestres, per ningú. Mesures a tot i a dret que cada vegada fan més mal. I bueno, aquí estem lluitant. Soc la Pilar Moreno de l'Escola de les Palmeres i estem aquí per mostrar el que es fa a l'escola pública, bàsicament, i reivindicar doncs, la qualitat de l'ensenyament públic. I a més, aquest any l'escola celebra el seu 25è aniversari. Estem en Frasenc Sala, avui, aquí a les jornades de l'ensenyament, i en aquest edifici d'aquí, que insistiré, a veure què hi fem avui. Què hi fem avui? Doncs mira, avui que és una festa que és de l'ensenyament i dedicada a les activitats culturals, doncs a Santa Coloma tenim dues entitats culturals dedicades a la música. I aquí darrere doncs, tenim un edifici on estan fent actuacions musicals. Són l'Escola Municipal de Música i Musicaula. Bon dia, estem aquí amb Diego Arroyo, president del Casal del Mestre de Santa Coloma, a la Diada de l'Ensenyament. Per què es fa la Diada de l'Ensenyament? La fem perquè creiem que és necessària, creiem que any darrere any hem de fer una mostra oberta a la nostra ciutat del que es fa a les escoles, i a més s'intenta que no només sigui una mostra d'escoles, d'instituts o d'escoles bressol, sinó també, des de fa molts anys, el que fem és obrir a la ciutat, mitjançant la presència de moltes entitats, el fet de que el concepte d'educació no és una qüestió tancada només al món educatiu, sinó que nosaltres, la nostra filosofia és que Santa Coloma ha de ser una ciutat educadora i totes les entitats que participen o que existeixen a Santa Coloma també han de dir la seva, i per això oferim un espai de participació per tal de que sigui una festa, i any darrere any podeu comprovar que així és. Cada any la Diada té un lema. Aquest any quin lema seria i per què? Efectivament, cada any fem un lema al voltant del qual es fa una exposició central i participa gent que potser en un altre moment no participa, i aquest any el lema de la Diada és el lleure. I el títol de la Diada en si ja fa una afirmació de dir que el lleure és educació. Creiem que l'educació no acaba a les 5 o a les 4 i mitja de la tarda, sinó que és un procés continu. Creiem que hi ha moltes entitats sense ànim de lucre, de dins de les escoles, AMPAs, entitats culturals, recreatives, esportives, que també contribueixen a prolongar i a fer de l'educació un temps constant de formació. I per això hem cregut que era un bon moment de donar una oportunitat de demostrar la feina que fan aquestes entitats. I per això, per exemple, ara mateix estan actuant els Club Patín Gramenet, la UCA, la Unió Colomenca d'Atletisme, també ha fet un taller allà als jardins de Can Cisteré d'Atletisme, i altres entitats també, els escacs, és a dir, diferents entitats fan una mostra del que és la seva feina fora de l'àmbit escolar. I quin nivell de participació hi ha a la Diada? Aquest any estem contents perquè de 32 carpes, diguem-ne, que van presentar-se l'any passat, aquest any tenim 42. Això vol dir que hem augmentat la presència. I també m'agradaria ressaltar un fet de que la Diada no només es fa en aquest espai físic. Hem de dir que al Mas Fonollar tenim una representació durant tot el matí d'una mostra d'activitats de diferents AMPAs, de diferents centres educatius. Ja he dit que també es fa el taller d'atletisme allà als jardins, i a Can Roig, al Can Cisteré, tenim una mostra de les dues escoles que hi ha a la ciutat de música, la municipal de Can Roig i Torres i la Musicaula, on es fan audicions i concerts. Com a mínim nosaltres podem fer un balanç positiu del nivell de participació, des d'escoles bressols, passant per escoles, instituts i entitats de la ciutat. Bueno, gràcies, Diego. Estem aquí, plaça de la Vila, Nil Rider, Gramenet TV.